cadascun dels aspectes i experiències de la nostra vida pot tenir el seu moment poètic. Tractem de buscar en l'expressió poètica la nostra reflexió personal. Hola, benvolguts i benvinguts tots a l'espai de poesia en el que solem gaudir dels versos i tot de tot el que els versos ens porten. Avui, amb el poema Vall de Tardor, ens endinsarem a la meravella de la tardor i tots els seus múltiples significats. Hola Jordi, com estàs? Què tal? Avui estupendo. Sí, sí, molt bé, molt bé. I aquí amb la poesia millor. Sembla que quan venim a la ràdio a fer les poesies és com si fos un oasis enmig del desert, com un parèntesi. I tant, que sí. I mira, anem a passar 10 minutets aquí tranquil·lament comentant una poesia i ens serveix de relax, de descans, de reflexió. Jo ho passo molt bé, ho passo molt bé. Nosaltres també ho passem molt bé i sempre amb tu ho passem molt bé, Jordi. Doncs... Som-hi amb el poema Vall de Tardor. Doncs ens diu així. Avui he vist un vall que mou a la tardor. Ballaven mil dansaires, tots de semblant color. Uns baixen molt de pressa, altres, poc a poc. Uns semblen neguitosos, els altres, sense por. És un ball que comença amb un sol ballador. Ell marcarà el camí. Després aniran tots. La dansa serà lliure. El temps indefinit, i en l'últim compàs jauran plegats al llit. Quines imatges, Més hermoses. I expressives i descriptives. Ens està descrivint la tardor, que és una estació de l'any que es prepara per la quietud que té l'hivern, que diem que l'hivern és mort perquè els arbres no tenen fulles, perquè a vegades es gelen les coses, neva, els rius poder paren, la corrent de l'aigua para perquè s'ha fet gel, sembla que estigui tot allà dormidet, tot quietet, i la tardor és l'època que ens prepara aquest son, aquest adormiment hivernal, i els arbres es van traient les robes, es van despullant, es queden les branques, les fulles es van quedant a terra, a poc es van fent malbé i serveixen d'adob, una altra vegada pels mateixos arbres. I és una estació així una mica tristota, però aquí el poeta ens dona una volta i ens compara tota aquesta escena de la pèrdua del vestit dels arbres, del vestit de les fulles, ens el compara amb un ball. El ball... sempre és una cosa festiva, una cosa moguda, alegre. Llavors, comparar la caiguda de les fulles amb una cosa alegre no deixa de ser una visió optimista. Sí, ben optimista. I també ara jo és que estic veient la imatge de quan bufa una miqueta el vent i cauen totes les fulles. Sí. És que és una coreografia. Sí, és una coreografia meravellosa. I més, també, doncs, si estan els ratxos del sol sobre les fulles, és una meravella, és una dansa autèntica. Li dona vida, oi? Li dona vida amb aquest paisatge un tant estabornit, una mica així com mig mort, no? Li dona vidilla, moviment. Doncs fixa't, si nosaltres agafem aquestes paraules de la poesia i li donem una volta i tractem de... esbrinar o d'aplicar aquesta lectura a la nostra vida, com la llegiríem? Exacte, la tardor de la nostra vida, De la nostra vida. La tardor és quan arribem a un moment de la vida que ja no som capaços de, no sé, de pujar les escales de 3 en 3, ni de baixar-les de 4 en 4. Som més calmats,
les pugem d'una en una i les baixem d'una en una i agafant-nos a la barana per si cas, perdem aquella seguretat juvenil que és capaç de menjar-se el món i nosaltres arribem a la conclusió que ja no estem per menjar-nos el món, ja estem per anar a poc i llavors aquí ens compara la vida amb aquestes fulles. I diu, avui he vist un ball que mou la tardor, que li dona vida, i ballaven 1.000 dansaires, i tots del mateix color, clar, tots amb una edat determinada, aquests 1.000 éssers humans que estem atravessant aquest moment de la vida, uns baixen molt de pressa, hi ha fulles que baixen ràpid, i hi ha altres fulles que pel seu tamany baixen a poc, sense pressa. Uns baixen empenyats pel vent, uns altres baixen sense vent, uns semblen neguitosos, sembla que hi ha aquelles fulles que baixen donant voltes i hi ha unes altres que baixen com fent S's, a poc, i a les persones ens passa el mateix. Unes són més tirades cap endavant, més neguitoses, més nervioses, més actives, i unes altres som més calmades, més pausades, més reflexives. Sí. I diu que és un ball que comença amb un sol ballador. Clar, la primera fulla que cau i totes les demés van a darrere. I el primer ballador marca el camí i després aniran tots. No se'n salva ni un, Tots van passant, anem passant a poc per aquesta època, enfrontant els mals d'esquena, els mals de genoll, els mals del que sigui, i anem a poc enfrontant tots aquests mals o aquestes circumstàncies, aquestes separacions. És el moment en què tu fixa't que la vida, quan tens pocs anys, que ets adolescent o ets jove, et trobes als casoris. Es casa fulano, es casa mengano, es casa menganeta i tots a les bodes. Després et trobes quan neixen els nanos, que això ja és una edat més mitjana. I després, quan ja arribes a la tardor de la vida, quan et sols trobar amb la gent que coneixes? Quan es mor algú. Et trobes al cementiri, els actes dels funerals. Llavors vas pensant, ostres, i el proper seré jo? I et comences a replantejar coses que no t'havies replantejat abans, quan eres jove. Quan anaves a un casori, dius, a veure, qui és el proper que es casa? Fulano, mengana, no sé què, vinga, va, i tirem el ram de flors. Ai, ara et casaràs tu, i tot és alegria, tot és xirinola. Però quan et comences a trobar amb aquestes circumstàncies, dius, fulano ja s'ha mort, que mengano ja s'ha mort. Ostres, que fulanet, i el proper? I tot això et fa reflexionar amb la vida, com has fet servir la vida, com l'has aprofitat, a quina conclusió has arribat amb les teves experiències. Sí, una mica la pregunta és, ho he fet bé, ho estic fent bé, ho estic fent malament, oi? Amb un mateix, perquè totes aquestes fulles que van caient, doncs també són totes les coses que nosaltres anem deixant i hem de deixar-ho tot per poder, d'una manera amb fortuna, travessar l'hivern, com l'última estació de la nostra vida, nusos, amb recull, amb pau, en el nostre endins, com és l'hivern. Perquè a la tardor totes aquestes fulles cauen, nosaltres l'arbre, les branques, deixa tot el seu fullam, tota la seva vestidura, com nosaltres ho haurem de deixar. És el que diu al final de la poesia, diu que al final, en l'últim compàs, jauran plegats al llit. O sigui, al final anem tots al mateix lloc. Tots. I per moltes coses que tinguem, per molt que haguem sigut, hem sigut grans empresaris, hem sigut grans professors de la universitat, hem sigut el president del govern, és igual. És el mateix com si has sigut el porter de la casa o has sigut l'escombriaire. No t'emportaràs res. No, res de res. Això també ens dona una certa humilitat, no? Perquè a vegades ens pensem que som, el malic del món perquè tenim un títol, perquè tenim una empresa, perquè tenim una compte bancària,
Són persones. Són persones. Jo també seria bo que en un moment penséssim en els moments propers a la mort, quan una persona ja s'apropa i ho sap molt bé, queda molt poquet, està malalt, etc. Ningú es preocupa de les feines, ningú parla de les professions, ningú parla de tots els honors, sinó el que vol és amor. Les persones que estima al voltant. Doncs això ens hauria de fer reflexionar molt amb l'essència de la nostra vida. I què és l'important a la vida, no? I què és l'important a la vida, Molt bé, Jordi. Molt agraïts tots per aquest hermós poema Vall de Tardor, que ens porta molta dolçor i molta esperança, també. Esperem compartir en els propers programes amb en Jordi Abad i amb tots vostès, continuant gaudint de la poesia. Amb molt de gust els hi ha parlat l'Esther Vinyets. Fins la propera. En l'experiència diària, seguim endinsant-nos en la reflexió poètica, intentant acostar-la als nostres sentiments.